Som no la nostra època. Hi ha el pèlag gran aquí en aquestes pedres, hi ha un pèlag molt gran, que doncs en diuen el pèlag... Sembla que no hi hagi res, però hi ha de les pedres a l'altre cantó, hi ha un tros i hi ha molta aigua. Els homes venien aquí al pèlag gran. I les noies, uns anys després, que va venir un mossèn que va fer colònies, ho va arreglar. Veieu aquests saltants que hi ha per aquí, de les pedres que baixen? Doncs aquí, a dalt, hi ha aquells arbustos, i van fer com una piscina, i llavors venien les noies. Llavors allà del sobre n'hi havia un altre. Esclar, això estava ben arreglat, ben posat, la veritat. En aquells temps potser encara plovia, però aquí dalt hi van fer com una cosa perquè no marxés l'aigua, deixaven passar l'aigua, però aquí del sobre n'hi havia una, i tothom ha estirat per aquí. Aquí venim a berenar, aquí aquesta font. Ah, molt bé. Què es veu? On té la font? Jo no la veig ara. Que estava la tapa.